Les obres de reparació del paviment del tram renovat de la Ronda Moreta i la plaça de la Creu ja han començat. Els treballs consisteixen en reparar el ferm després que s'hagin detectat desperfectes, roderes i sots. Aquest tram es va fer de nou entre els anys 2021 i 2022 i va ser un dels projectes urbanístics més importants de l'anterior legislatura a Berga, juntament amb l'enderroc i reforma del carrer de l'Harmonia, el centre històric. Aquesta cruïlla entre la plaça de la Creu i la Ronda Moreta es va reurbanitzar totalment, recuperant part del paviment original. Es va construir de nou tot el clavegueram, la calçada es va fer a una sola plataforma amb prioritat per a vianants i sentit únic de circulació, i es va plantar arbrat. La reurbanització d'aquest tram ha portat de corcoll els responsables municipals en aquests dos anys. Pocs mesos després de la seva obertura al trànsit ja es va haver de fer la primera reparació i des d'aleshores s'han hagut de fer algunes actuacions més. La reurbanització va ser molt criticada per l'oposició, tant en l'anterior com en aquesta legislatura, perquè sempre han afirmat que les obres no es van fer correctament. L'aparició d'esvorancs i roderes aquest estiu han obligat l'Ajuntament a requerir a la constructora responsable de la reurbanització que fes les reparacions pertinents. A través d'un comunicat de premsa, el consistori de la capital berguedana ha admès que la constructora no ha respost als requeriments. Per això han decidit fer una actuació subsidiària. És a dir, l'Ajuntament ha encarregat les obres a una altra empresa i passarà la factura a la constructora original, responsable de la reforma d'aquest tram l'any 2022. El cost de la reparació és de 25.188 euros amb l'IVA inclòs. Les obres han comportat una reorganització del trànsit en una de les artèries de Berga. Els vehicles provinents del Passeig de la Indústria en direcció plaça de la Creu es desvien pel carrer Barcelona, que és de baixada des del capdamunt. El trànsit de la Ronda Caral cap al Passeig de la Pau també es desvia pel carrer Barcelona, mentre que la circulació pel carrer dels Banys estarà restringida a veïns i serà de doble sentit. El bus urbà manté les parades habituals, però modifica l'itinerari en aquest tram. Pel que fa als vianants, s'han habilitat corredors perquè es pugui anar i venir de la plaça de la Creu. L'Ajuntament preveu que els treballs i tota la reorganització del trànsit s'allarguin entre dues i tres setmanes.